A principis de maig he fet una sortida a França amb la meva classe de francès i ha resultat ser un dels millors viatges de la meva vida. M'he passat superbé. Però tot això comença un dimarts a les 8 del matí a l'estació de Sants, la més important de Barcelona. Bé, de fet comença a les 6:30 del matí a Mataró, però l'R1 a primera hora del matí, sense seients, ni podem gravar la sortida del sol perquè el tren va carregat, millor ens ho saltem. Antigament hi havia un TGV Barcelona-Toulouse al dia que permetia fer el trajecte des de Barcelona a Carcassonne sense canviar de tren. Però malauradament es va suprimir amb l'excusa de la pandèmia i tal com va passar amb els trens nocturns ja no ha tornat, de manera que actualment cal canviar de tren a Narbonne. El tren pel tram d'alta velocitat del viatge era un AVE Series 100, que, tot i que me n'alegro d'haver-lo agafat per primer cop i que les taules de 4 són una meravella per viatjar en grup, no hi té res a fer contra un TGV inuit de 2 pisos, especialment si viatges al pis de dalt. No és que els Series 100 siguin mals trens, és que els altres són superiors. Pun intended. El trajecte fins a Narbona dura 2 hores i quart, gràcies en part a que no hi ha línia d'alta velocitat entre Perpinyà i Carcassona, però d'això us en parlo, el trajecte de tornada. Una altra cosa que allarga el temps de trajecte és la parada de 10 minuts a Perpinyà perquè la policia fronterera revisi els passaports, tot i que tots dos països estan a l'espai Schengen. I una altra curiositat és que això només passa en sentit francès, tornant cap a Catalunya no ens van fer parar a Figueres Vilafranc i no van revisar res. O sigui que ni idea per què. Al no haver-hi tren directe, toca menjar-nos 3 quarts d'hora ben bons d'enllaç a Narbona. Bé, literalment, ja que aprofitem per esmorzar. Gràcies pels croissants, Ari. Finalment, arribem a l'últim tram del trajecte. Tot i que hi ha trens Intercité i TGVs que van cap a Toulouse parant només a Carcassona, toca tirar de regional, ja que és el que passa més sovint i el tren que vindrà ara, a més que em sembla que és més barat. Bé, no en tinc ni idea, no he agafat jo els bitllets. Si us esperàveu un tren de Rodalies que no passa a 120 per hora, amb seients més durs que una pedra, lamento decebre-us. Els trens que operen en aquesta ruta de Ter-Occitane són el Regio 200, que va ser l'únic que no vaig poder agafar malauradament, el Regio Lys i l'AGC, que és en el que estem a punt de pujar. I el que veieu ara. Tot i que els trens no són res de l'altre món i ja tenen 20 anyets ben bons, són una meravella comparats amb una 447, per exemple. Una de les coses que està bé, que crida l'atenció, és l'espai per bicicletes, que en comparació és una gran millora. Ara que ja hem arribat a Carcassona, deixeu-nos un moment per a visitar la ciutat abans de tornar als trens. I és que ens va passar de tot, però tot i així vam riure una barbaritat. Com per exemple, quan vam sortir de la ciutat medieval, havíem d'anar a sopar a un restaurant, cadascú pel seu compte. Bueno, tots els de quart ens vam posar d'acord per anar junts, perquè érem 7, érem poquets. Però què passa? Es va posar a ploure i aleshores les profes van decidir fer un canvi de plans, vam anar al centre, al supermercat, a veure si podíem agafar menjar i per anar a menjar-nos a l'hotel. Què passa? Que com que al supermercat no hi havia gaire cosa, només un parell d'entrepans freds, perquè a l'hotel no tindríem res per cuinar, el McDonald's era l'últim recurs, però les profes van trobar un restaurant que feien tacos i pizza. Ens van mirar tots i vam dir, és un kebab, no? Efectivament, era un kebab. Així que vam acabar al McDonald's. Total, que ens va passar de tot, però ens ho vam passar genial.
Ah, sí, i mentre anàvem cap al McDonald's, caminant com 3 quarts d'hora pel lateral d'una autopista, bé, no era una autopista, un stroad, però sí, bueno, no m'enrotllaré. De sobte, perquè a França es veu que és molt normal que passin com avions militars i coses, ja trobes militars pel carrer i es veu que és com la policia d'allà, que és com normal, no és com aquí. Total, que anàvem caminant i de sobte passen 2 avions, però avions militars, tipus Top Gun, i mai diu la Carla, ai, a veure si pareix com es deia? El Tom Cruise. Mare meva, bueno, que ens va passar de tot. Day 2. El segon dia vam partir el trajecte en 2 trams. Primer vam fer Carcassona a Narbona, vam visitar Narbona i a la tarda ja vam tornar cap a Barcelona, amb l'AVE. I per anar fins a Narbona vam agafar el regional un altre cop. En aquest cas, el tren que ens va tocar va ser un regionalist. Un regionalist, que són uns trens regionals de 2013. Joder, sí que es conserven bé. Pensava que eren més moderns, us sembla? Formen part de la plataforma Coradia, jo què sé, és igual com es digui, d'Alstom, que s'utilitza a la tira de països, i de fet els Rodalies nous també seran Alstom Corp, com es digui. Bé, o sigui, no és un Corrail ni res per l'estil, és que, quina meravella de trens, els Oxygen no hi tenen res a fer per competir. Segueix sent un bon tren, molt millor que els nous que rebrem a Rodalies. Al final no cal tenir una xarxa com la de Suïssa o Japó, que és la crème de la crème del ferrocarril. Tenint uns bons trens, tenint bona freqüència, tot una mica cuidat, el manteniment, ja n'hi ha prou per oferir un bon servei. Al final és igual si el tren va 5-10 minuts tard, si n'hi ha un cada hora o cada mitja hora, i els seients no són una puta taula a planxar. Sí, no som els únics que fem les coses malament. Al Regne Unit també hi ha coses a millorar. Bé, a tot arreu, però... bueno, ja m'enteneu. 11:22, ara són les... Ah, n'hi ha una en 12 minuts, perfecte. Muntem a la U i recorrem... Muntem al U, recorrem U2 i arribem al... Ens muntem a la U, recorrem U2 per arribar a la B. I recorrem tota França. Sí. Anàvem que molt dormits. Sí, anàvem a la motxilla passava tant que estava... Bueno, pujant a la via, pujant al tren, a la via. A la via. A la punta hem d'anar a la lletra U, Sí, no? sí. Faràs un bloc de trens? Segurament. Un regionalist. Anem aquí que hi ha un buit. Sí. Sempre hi ha una estació. Potser el vídeo no us sembla, però el tren està allà superràpid. No, és una parada intermitja. Quan queda? Yo creo que realmente
La madre de todo el mundo que me gusta. Mira. En plan, no ya. La visita a Narbona va ser molt interessant. Vaig veure un correil, monuments molt xulos, entre els quals no hi entra un dels pitjors ponts de la història, ja que no pots veure ni l'aigua, minibús elèctrics super cookies i gratis que inexplicablement no vam agafar, cosa que lamentaré fins que ho faci, ja que juraria que els de TMB ja no estan en proves. Una església enorme i impactant, malgrat que haguem de sortir quan vam entrar i haguem de tornar després perquè han de parar per dinar, i que el jardí tingui unes aranyes enormes que ens van fotre un ensurt de mort. Finalment arribem al final del viatge. Hi ha qui diu que Europa s'acaba als Pirineus i malauradament en matèria ferroviària sembla que sigui així. Les connexions internacionals per tren a Espanya són alts i baixos constants, que si els amples de via són diferents, que si inventem el Talgo i tenim nocturns a mitja Europa, que si ara amb l'AVE i el TGV ja no calen ja ens els patem, i ara que si després de la pandèmia deixem 2 trens per sentit al dia, on abans n'hi havia hagut 7 i au. A boicotejar Renfe mentre l'SNCF es forren Wigo a Espanya sense cap mena de trava. I a sobre els hi hem de cedir part dels tallers perquè ells no pensen fer-se'n uns a propis, com tocaria i com Tren Itàlia fet a França, clar que sí. I òbviament ara resulta que som incapaços de posar trens nocturns perquè es fa manteniment a les nits, no com a la resta d'Europa. És tan frustrant que no només en aquest corredor, sinó també la resta d'Espanya, les vies ja estiguin construïdes i tinguin un potencial enorme, però que no siguem capaços de fer-hi circular trens mitjanament freqüents. Les bones xarxes no es comparen amb qui té més quilòmetres d'alta velocitat, sinó quina està més ben mallada i té alternatives. M'explico. Que si tallen una línia puguis anar per l'altra tardant una miqueta més però ja arribis igualment, o que si et suprimeixen un tren n'hi hagi un altre exactament igual amb les mateixes parades mitja hora més tard, o una hora o quan sigui. Però no posar 2, 3 trens al dia i au, ja t'apanyaràs. Que sempre que passi res, i per malament que estigui la cosa, sempre hi hagi una ruta alternativa que puguis agafar. No com aquí. I ja que parlem de problemes, el nostre AVE de tornada ens va deixar Sants amb 10 minuts de retard, així que, sent que acabem de perdre un Calella i arribarem encara 15 minuts més tard a Mataró del que pensàvem, deixem-ho aquí. Com és que el vídeo no s'ha acabat encara? Ah, espera, que 3 minuts més tard hi ha un maçanet amb un retard de l'hòstia al qual hem arribat de miracle. Bé, bueno, resulta que té una porta que no tanca bé i que s'obre cada cop que el tren accelera. I com ho sé? Doncs perquè m'hi he assegut just al costat i l'hauré d'anar tancant durant tot el viatge. Bé, fins aquí la nostra aventura... Espera, per què ens hem aturat? Estem literalment a 200-300 metres de l'estació i estem parats. I parats per algun motiu que no sabem. Així que ja et diré. És la Renfe, què esperaves? És la Renfe. M'encanta que tothom s'aixeca de tu per